aquesta casa i si tot està en regla. Mireu, arribem a les 6:36, anem amb més qüestions. Si vos sembla, ara coneixerem dos mons ben diferents, però en un mateix barri. Aquesta és la principal conclusió d'un informe que acaba de publicar la Fundació Espiral sobre el Molinar. Expliquen que el sentiment de barri està en decadència i això és degut a l'arribada de nous inversors a la zona. Nosaltres hem xerrat amb veïnats de tota la vida i també amb un jove per saber més què és el que en pensen. Està el Simó. El Molinar, típic barri de pescadors, que ha anat evolucionant al llarg de la història fins a arribar a convertir-se al que veiem ara, que és una zona de contrastos, de gent de tota la vida que encara fa bategar el barri, però també gent nova que li vol invertir en aquesta zona. És per això que avui ens hem acostat fins aquí, fins a una de les places típiques, la plaça de la Gruta del Molinar, per parlar amb uns quants veïnats. Primer de tot, parlarem amb en Antonio. Antonio, eres manxego, però portes aquí tota la vida, de fet, va ser la teva casa una de les primeres, no?, del Molinar. Aquesta es la primera casa que tuvimos aquí en el barrio, el primer edificio que se hizo. Esta plaza era entonces un agujero de un metro y parece ser que se ha conseguido con el esfuerzo de todos y con el cariño de todos los vecinos, porque además coincidimos muchos los vecinos socialmente coincidimos, gente trabajadora, gente luchadora y gente, y entonces nos importa muchísimo el cuidar justamente esto, porque si cuidamos la plaza, cuidamos el barrio, vamos a decirlo, los pisos pues tienen su valor real. Clar, perquè, Antonio, precisament volíem fer èmfasi aquí, no? Ho dèiem, que aquest informe que de fet ha presentat l'Espiral deixa en evidència que hi ha com dos contrastos. La gent de tota la vida treballadora que tu deies i després gent nova que estava venint. Tu notes això? Perfectamente, perfectamente. Cuando nosotros vinimos a vivir aquí, estaba muy claro que había las personas mallorquinas de toda la vida, con sus casitas, sus huertos, porque aquí había tres huertos, como el de Sompareda, luego también era el tiempo donde el Molinar se recuperó y empezaron a revalorizarse porque estaba muy degradado y entonces nadie quería venir al Molinar por cómo estaba. Y todo eso ha cambiado una barbaridad. Esto es luego el paseo es que hacer este paseo ha sido conectar perfectamente con el interior de Palma, con todo Palma. I, Antonio, també volem donar veu a altres veïnats, no? Perquè ara ho deia, tota aquesta reconversió que està patint el barri, que cap a bé, cap a malament, sempre hi ha diferents veus. Volem parlar aquí amb uns veïnats, no?, que s'han assentat en aquesta plaça. Primer de tot, Pedro, portes aquí des de fa molt de temps. No sé si notes que encara hi ha sentiment de barri, que va en decadència. Bueno, la veritat és que aquí fa molt d'anys, vàrem fer un moviment petit per elevar el que és la manera de viure aquí, vàrem fer el que és mirar de quan se va fer tot el que és la banda de la mà, el que és les festes que se van de Fadri, de la mare de gos, tot això, sempre s'ha fet, s'ha mirat perquè la gent s'ajuntàs i per lluitar una mica per la qualitat de vida de nosaltres. I ja per acabar, Carmen, molt breument, però tu també vius a Santa Catalina, però tens una casa aquí al Molinar. Sí, la de la de Menorca, número 21. Tu notes que aquí encara hi ha aquesta sensació de barri o que cada vegada es va desdibuixant més? Yo me siento muy querida por todos los que viven por aquí y me tratan muy bien, y entonces pienso que hice muy satisfecha de comprar este piso, aunque lo tenga todo el invierno cerrado, pero muy satisfecha. I dos, són les veus. Molt bona gent, evidentment, la que estem coneixent, amb la que hem parlat, l'Antonio, també en Pedro, ara en Carmen, gent d'aquí, del barri, de tota la vida, que mos ha contat com ha canviat aquest barri al llarg de la història, al llarg dels anys, però no mos volem aturar aquí perquè també volem visitar ara una altra zona d'aquí, del Molinar. I volíem acostar-nos ara també a aquesta zona del Molinar i donar veu als joves, perquè precisament en aquest bloc, en aquest edifici, hi viu en Sergi. Sergi, conta-mos, a causa també de l'augment de preus, no te pots permetre, no?, viure sol en aquell Molinar, i des de sempre vius amb la teva família. Exacte, bé, degut a la feina precària que tinc, que encara estic estudiant, no me puc permetre ni comprar un pis aquí en el meu barri tota la vida, ni poder-me pagar un lloguer, és a dir, he de conformar amb viure amb el meu padrí, els dos, i bé, hi ha una desigualtat bastant gran
te'n vas a primera línia i hi ha cases que valen milionades, i te'n vas a darrera línia, a la quarta línia, on, bé, on podeu veure estable d'escombraries, hi ha animals de granja, i la situació, viure en aquesta situació se fa a vegades una mica difícil, i te veus com a bé, lluitar en si quedar-te a viure en el teu barri de la vida, o bé, degut a l'augment de preus, fugir, bàsicament. Sergi, ja molt breument, però clar, també una altra de les conclusions de l'informe és que els joves aquí al Molinar tampoc teniu espais públics per trobar-vos, és així això? Sí, llevat d'un camp de bàsquet que es va estancar i quatre parcs que hi ha, la veritat és que falta com una zona on poden ajuntar-se els joves, sobretot de la meva edat, que no hi ha cap banda a això que poden ajuntar-se. I de moltes gràcies. A vosaltres. Hem escoltat ara la veu d'en Sergio, també hem escoltat de veïnats que ens conten quin és el dia a dia ara mateix aquí a la zona del Molinar. I sí, tot s'ha revaloritzat, inclús troc que massa i tot. Per mort de la playa, per mort de tot això, però aquest barri necessitaria tornar una mica més a lo que era abans. És indubtable que comparat amb el Molinar de fa 30 anys, que és el que jo vaig conèixer quan vaig vindre a viure a Mallorca, la diferència és abismal. Aquí ni se puede alquilar, ni se puede comprar nada, y sigue subiendo, subiendo y subiendo y no para de subir. Sí, vengo algunos veranos y sobre todo veo gente de por aquí, sí, personas mayores también y eso, gente de por aquí y que parece que lleva toda la vida aquí. Diguéssim, el 60 o el 70% de gent són de fora, estrangers, perquè són els que tenen el poder adquisitiu per llogar o per comprar, perquè aquí llogar per menys de 1.000 euros és impossible. La categoria de la gent, me refereixo en quant a poder adquisitiu, ha canviat molt i la vivenda és caríssima, aquí és indubtable que és caríssima i no està a l'abast de tothom. Se está perdiendo un poquito el sentimiento de barrio, sí, porque se están cambiando el sistema que había antes por otro sistema nuevo. I com evolucionarà el barri? Just abans ho dèiem, l'associació Espiral ha presentat un diagnòstic sobre el Molinar. Xerram ara amb Marga Llinàs, que és referent del programa Obert, Coll i Molinar. Marga, com estàs? Benvinguda. Ara explicàvem als espectadors com conviuen aquests dos mons ben diferents. Però, Marga, aquesta convivència té data de caducitat? Desapareixerà el sentiment de barri? Què heu notat vosaltres a l'informe? Hola, bona tarda. Bé, primer de tot dir que els veïnats i les veïnades fan una gran feina, vale? I res, jo crec que el sentiment de comunitat no desapareixerà, sinó que al contrari, que la gent tindrà més sentiment de pertenèixer aquí al Molinar i bé, i és una barriada que s'ha mogut moltíssim. Dius que hi ha sentiment de barri, que els veïnats ho estan lluitant. Ara bé, es pot viure, es pot suportar, per exemple, puja tot, aquests habitatges de luxe condicionen, per exemple, el dia a dia de la barriada, de l'escenari de la compra, això ho podran enfrontar o s'anirà complicant? S'anirà complicant? Bé, jo crec que tota Palma està vivint un procés de gentrificació i no és només en el Molinar, però crec que també les persones pues, poden fer també per al barri i poden anar a comprar a la tenda de sempre, i això s'ha vist també amb tot el tema del coronavirus. Jo crec que la gent ha canviat un poc la seva percepció també. Marga, i el paper dels joves? Abans coneixíem un en concret que es queixava que tal vegada no hi ha molt de llocs per reunir-se els joves, que això sí que ho trobaven a faltar. Quin paper hi juguen els joves en el vostre informe? Bé, els joves són el principal motiu per al que hem fet aquest diagnòstic, a més de les famílies i els infants, perquè trobem que la persona realment ha d'estar al centre i aquesta és la importància també, no? Retornar pues, un poc la ciutat a les persones, fer també els barris molt més còmodes per a elles i això. Ens alegra molt, Marc, que hi hagi aquest sentiment de barri, no? Que segueix aquí tan vigent. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Quan jo li demanava a Pere, a Marga, realment si conviuran aquests dos mons, no? Jo pensava que tal vegada me diria un acabarà absorbint l'altre, no? Aquests habitatges de luxe, la inversió estrangera... Però ella deia que els veïnats ho estan lluitant, que hi ha molt de sentiment de barri, no? Tal vegada
no tindria per què passar això. Jo penso que efectivament el Dies Molinà és un barri extraordinari. Té molt de valors i sobretot molt de valors que ha recuperat des de darrers 50 anys, perquè fa 50 anys no era tan extraordinari. En aquest sentit, penso que el Molinà és dels barris que han tingut sort. També és veritat que li falten moltes de coses, com deia aquest jove que ha sortit, li fa falta completar-ho, perquè no tothom, gent adinerada, no necessàriament estrangers, sinó simplement gent amb molt de poder adquisitiu, mallorquins, que han volgut anar a viure en Molinà, també n'hi ha que no en tenen tant de dobbes. Clar, i això s'hauria de protegir. El preu, sobretot, és inaccessible, és hiperexclusiu a primera línia, però això alterarà també la segona línia, la tercera línia. Tu creus que farà que pugi tot? Malament no estigui en primera línia de mani, això, amb vistes. Això que estàs dient és el que passa a Pollença i el que passa a tots els puestos, allà on no puja, diríem allà on hi ha muntanyes a darrere. I els que estan en primera línia valen molt i els que estan ja que no veuen la mà valen menys. Això també passa en el Molinà. Tant el Molinà no és el mateix tenir un habitatge a primera línia que tenir-lo a quarta línia. No és el mateix, perquè alguna vegada ja no veus la mà, queda poder anar aviat a la mà. I per tant, quan més aviat hi vas, més que has. Exacte. Així i tot, jo penso que el Molinà ha d'estar satisfet des de darrers 50 anys, en la meva opinió, a pesar que hi queden moltes coses per fer. No? I tant que sí. Anem a l'altra part del contrast del que estàvem xerrant just ara, no? Nous inversors que volen conèixer ara un habitatge que està a la banda de primera línia de mà, i en aquest cas l'exemple és de 980.000 euros. Estel Simó. Aquestes són les vistes d'un pis que està a la venda aquí, a primera línia del barri del Molinà. I és per això que volem parlar amb la immobiliària que el ven, per saber si ha notat aquest increment en aquesta zona i també quins són els perfils de compradors que es compra. Cito Palmé, bon dia. Hola, molt bon dia. Ara estem veient, no?, aquí un pis a primera línia, unes vistes espectaculars. Ensenya'ns una mica aquesta casa perquè està xifrada al mercat amb 980.000 euros. Exacte, 980.000 euros. És una vivenda de dues habitacions, dos banys, saló menjador i, com veus, està totalment oberta a la mà. Això és el que realment cerca el comprador estranger. El comprador estranger vol el que no té a casa seva, que són terrasses, vistes, la mà i sol. Perquè, de fet, ara caminarem un poc per aquí, ensenyarem les habitacions i totes donen a la mà. És una de les particularitats també que porta, mos comentaves, qualitat en aquest edifici. No sé també si heu notat aquesta tendència, no?, que cada vegada en els últims mesos hi ha més inversió en aquesta zona, sigui estrangera o sigui gent d'aquí, compta-mos. Sí, hi ha bastanta més inversió, sobretot estrangera. S'ha donat un poquet per un parell de raons. Una d'elles és Covid, ha fet que persones que estiguin fent feina des de casa seva s'han donat compte que dona igual fer feina des de Suècia que fer feina des d'un apartament de Portichol en primera línia de la mà. L'altre també que és un mercat de refugi econòmic. S'han donat compte també que el que és primera línia, el que toca la mà, el que són terrasses, una vegada inverteixes només fa que pujar el preu. I quins són els perfils de compradors que sol·liciten aquest tipus d'habitatges? Bàsicament són estrangers, o inclús nacionals, però són persones que volen segona residència o volen realment ja establir la seva residència dins Mallorca per edat o per residència de jubilació, i són persones amb un nivell econòmic més bé alt. I què demanen? Perquè clar, tu també m'has deia, Cito, que ets d'aquí del Molinà de tota la vida, que has anat veient com ha anat canviant. Què demanen? Quines són les característiques d'aquests pisos que veiem que es veu la mà? Però una mica que aquí en el barri, no? Què és el que se sol·licita? Se sol·licita primera línia. Bàsicament, la seva primera línia és la que està més demandada i després ja mos anàvem un poquet a segons línies o carrers paral·lels. El que volen és veure la mà, disfrutar d'aquestes vistes, disfrutar del nostre Mediterrani i sobretot de la nostra cultura, no? No sé també l'evolució que has anat veient al llarg dels anys, de com ha anat canviant, no? Perquè veiem que, per exemple, aquest passeig també s'ha doncs, invertit molt en aquesta zona, s'ha remodelat, tot això ha influït, evidentment, i com ha anat canviant també els preus d'aquests pisos, perquè vosaltres ho heu notat com a immobiliària. Sí, ha notat una alçada de preus de mercat, però sobretot preus d'alto standing, luxury o nivell alt. Hi ha moltes paraules per desxifrar el que és un pis d'aquestes característiques, no? Per exemple, estem xerrant que un pis de luxe, no? Aquest pis el que té és luxe és aquestes vistes, allà on està situat. Això és el luxe d'aquest pis. Idò, moltes gràcies, Cito. Moltíssimes gràcies a vosaltres.
I de com veus, hem vist aquí un dels pisos que està a la venda aquí a la zona del Molinar i que contrasta totalment amb l'altra zona que hem conegut també aquest matí amb veïnats de tota la vida que m'han explicat quin era el Molinar de fa uns anys i també quin és el Molinar actualment. Gràcies, Estel. Ara que estàvem analitzant aquest pis, en Xavi volia portar una conclusió. Sí, bueno, el que hem trobat és un... Aquests contrastos s'han fet evidents, no?, i com altres territoris. Però jo, evidentment, t'he demanat perquè jo volia aprofitar per agrair la feina que està fent tots aquí. Vull dir, ara hem vist en Amar Gallinàs avui, però realment aquí hi ha molta feina de molt de mesos a darrere i d'estar molt present en el territori, que és probablement la conseqüència més directa d'aquests contrastos, no? Vull dir, gent que arriba a viure en el barri, que han d'establir vincles i gent que ha de sortir, per tant, els ha perdut. Això és important el que dius, és a dir, que si hi ha aquest sentiment també és perquè hi ha molta feina darrere, no?, de gent que està lluitant perquè això sigui possible. Pere, tu deies 980.000 euros, això eren 160 milions de pessetes. És un preu